Continuem a Oliva en la Onda, ho fem parlant amb el regidor de Salut Pública de l'Ajuntament, amb Miguel Monsonís. Miguel, benvingut. Moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. Molt bon dia, moltes gràcies a vosaltres. Miguel, aquest cap de setmana han passat moltíssimes coses. El govern d'Espanya ha comunicat aquest estat d'alarma i per part de la Generalitat també aquest toc de queda. I és que a la comarca de la Safor, com hem comentat este matí, al matinal, l'àrea de salut de Gandia ha registrat més de 150 positius només aquest cap de setmana. És a dir, és una situació molt delicada la que s'està atravessant no només hacia la comarca de la Safor, sinó també a tota la comunitat valenciana. Sí que m'agradaria preguntar-te, a Oliva, què implica aquest toc de queda que va anunciar la Generalitat també aquest cap de setmana. Sí, a més de la Safor i a la pròpia comunitat valenciana, és cert que a la resta d'Espanya el que estem veient és el mateix. Són moments molt delicats i precisament pense que és moment de prendre mesures, intentar anticipar-se, i personalment crec que aquesta mesura popularment anomenada, el toc de queda, pot ser crucial per evitar el contagi, la traçabilitat d'aquesta pandèmia. A la nostra ciutat en concret, penso que serà senzill d'acatar aquesta normativa perquè per la idiosincràsia de les empreses de la societat no afecta de sobremanera, així que penso que es podrà adaptar amb més o menys facilitat. Està que des de l'Ajuntament haurem de preparar algun tipus d'informació a la ciutadania, per exemple la part que més em pugui afectar a mi personalment, que és la part dels parcs infantils, que recordem que l'horari d'ús ha de ser de 8 del matí a 10 de la nit, ja que arribar a aquesta informació ja que fer arribar a la ciutadania per a que l'ús de les infraestructures sigui el correcte i en les hores permeses. Sí que m'agradaria també, Miguel, preguntar-te, perquè és una qüestió que s'està parlant molt i està generant molt de debat, perquè s'apunta a que els principals perjudicats d'aquestes noves mesures tornen a ser els nostres companys del sector de l'hostaleria. Ho penses així també? És cert que al final els contagis avui venen de l'àmbit social i el sector de l'hostaleria és precisament el foc d'aquestes reunions socials moltes vegades. Penso que tot allò que està fent-se, aquestes mesures, són precisament per a evitar el tancament dels negocis, com ja va passar en març, per evitar aquest tancament complet. Aleshores, penso que és millor fer aquest xicotet sacrifici tots, principalment els hostalers, i reduir en aquesta xicoteta mesura el seu horari per a evitar la propagació de l'enfermetat. És cert que també devem de col·laborar tota la ciutadania, modulant els nostres hàbits per a poder conciliar-ho amb aquestes normes. Per exemple, ha estat fent-se aquests dies una campanya per a avançar l'habitual hora dels sopars, per exemple, en els locals, en els restaurants, per a poder-ho compaginar amb aquestes normes. Miguel, vosaltres esteu treballant algun tipus de mesura al respecte amb aquestes xifres que hem comentat, amb aquest anunci del toc de queda i de l'estat d'alarma? Com comentava, al final simplement es tracta d'avançar aquest xicotet temps l'horari dels nostres hàbits. Per tant, penso que la ciutadania va adaptar-se molt amb relativa senzillesa a aquestes normes. La veritat és que nosaltres a Oliva, malgrat tot, les xifres ara mateixes són algo millor del que eren fa unes setmanes. És cert que van patir un xicotet de punt fruit d'aquell esdeveniment universitari que va haver a la ciutat de València, però de nou estan estabilitzant-se les xifres. No obstant, sí que m'agradaria demanar aquesta comprensió davant d'aquestes normes, ja que precisament el fet que les xifres no siguin oïts ha de motivar a seguir acatant les normes, a seguir complint tots els criteris sanitaris, etc. Miguel, com s'ha desenvolupat el protocol també de seguretat davant la festivitat de Tots Sants? Com s'està desenvolupant a Oliva? Com recordem, a Oliva tenim el protocol propi de la ciutat, referent a Tots Sants,
que era bastant més restrictiu que el que ens marcaven des de Conselleria. Per tant, en principi va mantindre's tot allò pactat, va mantindre la festa de Tots Sants en total normalitat. M'alegra saber, parlant amb ciutadans, amb persones del nostre poble, que aquest cap de setmana moltes persones ja han aprofitat per a fer la seva visita al cementeri, per a poder fer els arreglos florals. Per tant, la gent sí que està entenent aquesta necessitat d'escalonar les visites al cementeri i sí que han estat prenent mesures d'anticipar-se al dia de la festivitat. No obstant, recordem que Conselleria aplicava un criteri per a l'aforament dels cementaris de 2 metres quadrats per persona. Nosaltres, a Oliva, hem agafat un criteri de 13 metres quadrats per persona. Això redueix l'aforament moltíssim respecte a altres llocs. Per tant, en principi, podem estar tranquils que es desenvoluparà amb tota normalitat. Anem a parlar de més qüestions que tenen a veure amb l'àrea de sanitat d'Oliva, i és que haveu desenvolupat tota una sèrie de millores al centre de salut, veritat, Miguel? Sí, la veritat és que hem intentat aprofitar aquesta situació per a establir una sèrie de millores al centre de salut. Fa unes setmanes vam inaugurar la nova escala, el nou accés, amb la rampa accessible per a totes les capacitats, per a totes les persones, que era algo molt necessari en el que ens havíem compromès des de l'Ajuntament i volíem actuar. També s'han millorat els aparells per a fer els ràdios. També s'ha establert un lloc per a fer les PCRs de manera més eficient. Per tant, sí que estem treballant en xicotetes mesures al centre de salut, al laboratori Jaume Bosch d'Oliva, per intentar fer-lo més eficient i que la ciutadania, quan necessiti, siga més còmode utilitzar aquella infraestructura. Així és, m'agradaria destacar el que acabes de comentar, aquest espai per a poder desenvolupar les PCR, perquè les esteu desenvolupant també allí al municipi d'Oliva. Sí, la veritat és que sempre que parlo del tema m'agrada destacar la gran tasca que fan els sanitaris de la ciutat, fent la traçabilitat dels casos, fent els seguiments, fent les PCRs. La veritat és que estan fent un treball molt ràpid i molt eficient per a detectar la propagació del virus en la nostra ciutat. Miguel, abans de posar el punt i final a l'entrevista, un missatge de conscienciació, perquè ara tot passa també per la nostra col·laboració de ser conscients, respectar aquestes noves restriccions, aquestes noves mesures que tenen com a objectiu parar aquesta segona onada. Què els diries als nostres oients i als teus veïns i veïnes d'Oliva? Doncs ho has dit molt bé, Jessica. Al final, les normes són els mecanismes, l'estat d'alarma. L'administració pot donar tots els mecanismes i tota la informació a la ciutadania, però al final tot recau en la responsabilitat individual de cada persona. És a dir, sabem les normes, sabem el que hi ha que fer, coneixem tots els criteris, el que hi ha que fer és posar-los en pràctica i ser molt contundents amb això, que serà l'única manera en la que aconseguirem eixir d'aquesta situació i quan antes millora. Moltíssimes gràcies, Miguel, com sempre, per haver estat amb nosaltres. De veres que és un plaer parlar amb tu. Moltes gràcies a vosaltres.